Carreres il·legals. Apostaven 1.000 euros en cadascuna i després penjaven les imatges en internet. La vanitat ha sigut la seva perdició. Dos vehicles en paral·lel, un quilòmetre i mig de recorregut i 1.000 euros per al guanyador. Són carreres il·legals en vies urbanes de Palma de Mallorca. L'última la va impedir dissabte la policia. Han confiscat una docena de vehicles i han detingut 15 joves de 19 a 31 anys. Tenemos ahora ya en vigor la reforma del Código Penal que prevé penas en el caso de la conducción temeraria hasta los 2 años y en el caso de la conducción suicida hasta los 5 años. Van penjar 150 vídeos en internet amb les seues competicions i apostes. Al volant d'este cotxe els mostrem l'inductor, Matías, de malnom, el humil, el hill d'un acabalat conductor de Palma. ¡Me sobra el dinero! Intentant fugir de la seua detenció, va atropellar un agent amb un dels quals carreres que té. Tots costen per damunt dels 30.000 euros. Fàcilment. Vehicles trucats al taller i carburants il·legals per aconseguir potències d'un reactor d'avions. Havia cotxes amb un de 500, un altre cotxe que utilitza òxido nitroso, que això pedarà hasta 900. Els amics de l'humilde no tenien decisió invertir el que guanyaven en les seues màquines. Diu la policia que els pares els han donat les gràcies per parar-los els peus. I a Madrid, dos, per travellar-se l'avió en viatge, perícia del pilot. Ha estat una tragèdia encara major perquè, com ara veuran, la parella ha caigut al mateix cos.